Benvolguts veïns i veïnes de Cubelles. Després de més d'un any d'intens patiment per la pandèmia, de sofrir perquè cap dels nostres éssers estimats es vegi afectat i de patir per no perdre la feina, sembla que cada cop som més a prop del final del túnel. La vacunació va fent efecte i els contagis van caient en picat, a Cubelles i arreu del país. Són bones notícies, sens dubte. I tot i que al nostre poble hem tingut algun moment complicat, durant la major part de la pandèmia hem registrat marcadors per sota de la mitjana de la comarca i de la nostra regió metropolitana de salut. Tot plegat ha estat gràcies a vosaltres, a la vostra consciència i al vostre esforç per fer les coses ben fetes i ser solidaris amb les vostres famílies, amics i veïns en general. És per això que us volia pregar que no baixem la guàrdia i que no ens relaxem per evitar que puguem patir els efectes finals d'un virus que, lamentablement, pot ser letal. És pesat, però ja queda poc, us ho prometo. Mantinguem la mascareta, rentem-nos les mans contínuament i respectem la distància de seguretat. Aquestes mesures de prevenció combinades amb l'aplicació de la vacuna ens farà més d'hora que tard acabar amb aquest malson. No sabeu com n'estic d'orgullosa de tots vosaltres, de ser l'alcaldessa d'un poble tan generós i tan valent. Continuem ferms amb aquesta recta final i us asseguro que aviat tornarem a omplir els carrers d'alegria i rialles. Moltes gràcies per tot, per ser tan forts i, com dic sempre, junts, imparables, sempre ho serem. Gràcies. Us estimo.